Hola, sóc la Judit Rifà, de les Masies de Voltregà. He pintat tota la vida i m'he format en Belles Arts. Tot i que m'agraden totes les tècniques artístiques, potser la que em trobo més còmoda és amb l'aquarel·la, ja que és una manera de treballar doncs, molt espontània i molt fresca i m'agrada. Per mi l'art, a part de ser una passió, ha sigut com una teràpia, perquè en moments de malaltia doncs m'ha servit per calmar la ment i per trobar-me a mi mateixa. I bueno, pinto animals perquè per mi representen doncs, l'aspecte més lliure de l'ésser humà, de l'anhel de llibertat que té cada persona. I res, espero que us agradi.